I és molt difícil cuinar bé un plat prescindint-ne. De fet, és impossible. No podem viure sense ella, literalment. Els sostres de sal, la terra és de sal, les parets són de sal. Preparats per l'explosió! Que s'apartin l'energia solar i l'eòlica. I si la sal fos la font d'energia del futur? Avui, a com funcionen les coses, parlarem de la sal. Com funcionen les coses? Els geòlegs en diuen halita, els químics clorur de sodi, i tots els altres en diem sal. És gairebé a tot arreu, tant a la sang com en aquesta pedra, i se li coneixen 14.000 usos diferents. Alguns la consideren el cinquè element, perquè el nostre món és tan important com la terra, l'aire, el foc i l'aigua. Però què és la sal? Podríem fer una definició tècnica i química de sal, però us parlarem d'alguns dels diversos aspectes d'aquest compost omnipresent, el clorur de sodi. El sodi és un metall i el clorur un halogen. La proporció és d'un 40% de sodi i un 60% de clorur. S'ajunten i es crea un enllaç iònic. Quan s'ajunten molts àtoms de sodi i de clor, es forma un cub. I quan s'ajunten molts cubs es forma un cristall, com els que estem acostumats a veure a la naturalesa. I quines propietats té aquest cristall? La sal és higroscòpica, i això vol dir que atrau l'aigua. A més, s'hi dissol amb força facilitat. Un cop dissolta, els seus ions de sodi amb càrrega positiva se separen dels ions de clorur amb càrrega negativa. Aquest fet té moltes aplicacions en química. La sal fa baixar el punt de congelació de l'aigua, que és una propietat molt útil per impedir que es glacin les carreteres a l'hivern. Però també rovella els vehicles i els ponts. L'ús més conegut de la sal és a la cuina, on és un luxe, perquè té bon gust, i una necessitat, perquè és un conservant excel·lent. El que distingeix la sal dels altres recursos és que es recicla de manera natural, i això vol dir que no s'esgotarà mai. Si us hi pareu a pensar, la sal que us poseu en un ou o que tireu a la carretera pot ser que tingui milions d'anys. Però d'on ve la sal? La sal cobreix la Terra. És a tot arreu. Està barrejada amb l'aigua del mar que cobreix el nostre planeta. Els cristalls de sal es desenvolupen quan s'evapora l'aigua salada, l'aigua del mar, i es troben als fons marins secs. Això sembla un fons marí sec, oi? Fa molts milions d'anys, quan la superfície de la Terra es va refredar, va ploure durant segles, i els tolls es van convertir en oceans. El fons dels oceans era ple de roques sedimentàries riques en sodi. Mentrestant, els volcans i les xemeneies hidrotermals anaven emetent clorur. De totes maneres, el contingut en sal d'aquells primers oceans devia ser força baix. Va ser necessari que durant milers de milions d'anys l'aigua anés erosionant les roques i dissolent la sal i que l'anés portant fins al mar per generar la salinitat que coneixem avui. Tot i que varia segons els llocs, l'aigua de mar conté aproximadament un 3,5% de sal, que són uns 30 grams per litre, o gairebé 50.000 bilions de tones de sal en el conjunt dels mars del món. Molt bé, però com es treu la sal de tota aquesta aigua? Per aprofitar la sal del mar a gran escala cal molta paciència. L'altra condició clau del procés és extreure-la del lloc adequat. Som a l'illa de Great Inagua, la més meridional de la cadena de les Bahames. Great Inagua es troba a uns 800 quilòmetres al sud-est de Miami. A l'empresa Morton Bahamas Limited treballem conjuntament amb la naturalesa. A més de tenir un subministrament il·limitat d'aigua de mar, aquest lloc és ideal per altres motius. Les condicions necessàries per l'extracció de sal són que hi hagi una incidència elevada d'energia solar, tal com veieu, aquí tenim sol, vents continus, però no forts, una pluviositat baixa, molta evaporació i una gran superfície adequada per la producció de sal amb energia solar. Més de 12.000 hectàrees de Great Inagua es dediquen a l'extracció de sal amb energia solar. Cada any, centenars de milions de litres d'aigua de mar omplen aquestes primeres basses.
Les basses són poc fondes, i aquí l'aigua queda exposada al vent i als rajos del sol. A mesura que l'aigua s'evapora, s'obté una salmorra que es fa passar a unes segones basses i, finalment, s'arriba a les de cristal·lització. Cada bassa és un mini-ecosistema en què la salinitat augmenta de manera progressiva. A les primeres basses hi entren milions de microorganismes que viuen a l'aigua del mar. També hi entren milions d'ous de peix i d'altres animals marins. En aquestes basses hi ha molta vida. Hi ha una gran biodiversitat. Les segones basses són massa salades perquè hi pugui haver vida, a banda d'algunes algues i d'uns crustacis anomenats artèmies. Després d'una evaporació prolongada, només hi poden sobreviure els bacteris vermells halòfils, és a dir, uns bacteris que els agrada la sal. A la fase final és quan es produeix el màgic fenomen de la cristal·lització. Arriba un moment que el clorur de sodi de la solució ja no pot estar més allà dins i cristal·litza formant un sòlid. Quan la capa de sal ja fa uns 10 centímetres de gruix, els recollidors escarifiquen o trenquen mecànicament la superfície i carreguen el que treuen fins a la planta de rentat. A la planta de rentat s'aboca la sal en una tremuja i mitjançant una cinta transportadora es fa arribar fins a uns classificadors en espiral. Aquests classificadors són uns dipòsits de rentat on se separen els sediments, com ara la terra o la sorra, del producte cristal·litzat. Cada any s'extreuen d'aquí 1 milió de tones de sal que es destinen principalment a desglaçar les carreteres i a descalcificar l'aigua. En el procés de producció de tota aquesta sal hi intervé molt poc la mà de l'home. Al món hi ha llacs salats o mars que s'han evaporat sense que hi hagi intervingut ningú. Hi ha quedat una gran extensió plana de sal. El gran llac salat de Utah s'està convertint en una salina, igual que el Mar Mort, a l'Orient Mitjà. A la Vall de la Mort de Califòrnia i als Bonneville Salt Flats de Utah hi ha antics fons marins coberts de sal. En aquesta plana de Bolívia es recull la sal des de fa milers d'anys. Actualment la sal es fa servir per a moltes coses, però al principi s'utilitzava en l'alimentació i per sobreviure. Els homes primitius ja coneixien les propietats conservadores de la sal i per això solien instal·lar-se a prop de reserves de sal. Des de l'antiguitat, la sal s'ha utilitzat com a conservant. Abans que existís la refrigeració, la gent salava la carn i el peix. Abans dels avenços de la geologia i de la industrialització, a les poblacions que no vivien a prop del mar, tenir sal era molt difícil, i per això era un bé molt preuat. Es van obrir rutes comercials per portar-la des de les mines i les regions costaneres. A l'antiga Roma, la sal era molt valuosa perquè s'utilitzava per conservar el menjar durant els viatges llargs. Els soldats romans els pagaven amb sal. Era el que se'n deia el salari, que és la mateixa paraula que fem servir avui. Tant de bo pogués convèncer els meus treballadors perquè cobressin en sal. La sal és l'origen d'innombrables supersticions, com ara la d'espantar la malastrugança tirant sal per sobre de l'espatlla esquerra perquè vagi als ulls del dimoni. Si llegiu l'Evangeli de Sant Mateu, hi diu que Jesús va dir als seus deixebles: vosaltres sou la sal de la terra. Aquesta frase té un doble significat. Vol dir que tenien una vida interessant, plena de sal, i que eren els salvadors del poble, de la humanitat. És impossible imaginar-se la vida sense sal. Per això el nostre lema és: la sal és l'essència de la vida. Fer evaporar aigua del mar només és una de les maneres d'obtenir sal. Després veurem com uns miners buiden a barrinades una reserva de sal inesgotable. Però tot seguit sabrem per què la sal és salada i per què no podem viure sense sal. Un pessic per aquí, un pensament per allà. La sal que mengem representa menys del 15% de la sal que es produeix al món, però és la sal que coneixem millor gràcies al gust inconfusible que té. Però per què mengem sal?
És un nutrient essencial i els nutrients essencials són els que no pot fabricar el nostre cos. Per tant, si no ingerim sal, posem en perill la nostra salut. El cos conté vora un 0,15% de sal en massa. Per tant, una persona que pesa uns 50 quilos té a dins uns 75 grams de sal, que són unes 7 cullerades soperes. La sal és un electròlit que fa funcionar les nostres cèl·lules, els nostres músculs i el nostre sistema nerviós. I és que, en el fons, funcionem amb electricitat. Els electròlits fan de conductor elèctric i ens activen les terminacions i els pensaments i fan que moguem els músculs. En realitat, el cos humà és una màquina elèctrica. Per les membranes cel·lulars entren i surten impulsos elèctrics i el sodi és el que permet aquesta transmissió. Si això és cert, l'aigua salada podria fer de conductor entre dos elèctrodes i aconseguir encendre aquesta bombeta? Amb aigua pura el circuit elèctric no queda tancat. Ara hi afegiré una mica de sal comuna. Engeguem el remenador i ja s'encén. Quan la sal entra en la solució, separa els ions de sodi i els de clorur. I així els electrons poden circular d'una banda a l'altra i tancar el circuit, tal com demostra la bombeta encesa. Tots els fluids del nostre cos són salats, perquè la sal i l'aigua s'atrauen mútuament. Però la sal també té un inconvenient. Allà on va la sal, va l'aigua. Si tenim massa sal al cos, ens pot pujar la pressió. I si s'elimina la sal per regular la pressió sanguínia, també s'elimina l'aigua. Dit d'una altra manera, un excés de sal al cos, concretament a la sang, atrau més aigua de la que solen contenir les artèries i les venes. Si es redueix la sal, també es redueix la pressió. La quantitat de sal que ens convé depèn del pes, de l'edat i de factors genètics. Però les autoritats sanitàries recomanen que el consum diari no passi dels 2.400 mil·ligrams de sodi, que és aproximadament una cullerada de cafè. Com que el menjar preparat i el de les cadenes de menjar per emportar-se conté grans quantitats de sal, els americans en consumeixen una mitjana de 3.300 mil·ligrams al dia. Però què fa que la sal tingui un gust tan salat? La sal té aquest gust tan característic a causa dels ions de sodi que conté. Imaginem-nos una llengua. Si la mirem de ben a prop, hi veurem les papil·les gustatives. Les papil·les gustatives consten de cèl·lules individuals. I al capdamunt d'aquestes cèl·lules hi ha uns receptors per a cada gust. Els de la sal tenen un canal que només deixa passar el sodi. Quan mengem sal, el sodi de la sal passa per aquest canal. Provoca un canvi en la cèl·lula i aquest canvi es transmet al cervell. Llavors el cervell pensa, he menjat sal. Segons el famós mapa del sentit del gust, la sal es detecta sobretot a la punta de la llengua, però això no és ben bé així. En realitat, ara sabem que això no és veritat, que la sal es detecta a tota la llengua. La sal no tan sols dona gust al menjar, sinó que el conserva. Fins i tot conserva un aliment tan potencialment perillós com la carn de porc crua, que podria estar plena de patògens perillosos. La recepta per fer un pernil salat italià, el famós prosciutto, és la mateixa des de fa uns 2.000 anys. Es basa en la sal i en dos ingredients més. Carn de porc, sal i temps. Res més. Sí, el temps és un factor molt important. La gent que treballa aquí coneix la carn, coneix la sal i coneix el temps que cal per fer un pernil. Per nosaltres, són els jedis del pernil. Doncs si ells són els jedis dels pernils, ell és seu mestre. En italià, la paraula prosciutto és el participi passat del verb prosciugare, que vol dir